Sí, vamos a explicar un manual de aportación telemática de documentos a la sede electrónica del Ayuntamiento de la Alcúdia de Crespins. Vale, en primer, cal accedir a Google, busquem la pàgina de l'Ajuntament de l'Alcúdia de Crespins, okay? Accedim ahí per a buscar el que és la seu electrònica. Prèviament, tindràs que disposar de lo que és la firma electrònica, evidentment, per poder accedir, o DNI digital, del que pots, si no el tens, pots disposar demanant la cita prèvia a l'Ajuntament en l'oficina del registre. També tens que tindre preparat les teues factures o la documentació que vulguis afegir, escanejades i preparades ahir en l'escritori o en la carpeta que tinguis a bé. Bueno, ja estem a la pàgina web de l'Ajuntament, accedim a seu electrònica. Quan vaig a ràpid, una vegada accedim a seu electrònica, demanarà, el que hem de fer és presentar una instància general. No cal que vos pregueu en instància general. I d'altra la dreta, tramitació electrònica. Per presentar. Ahí se mos demanarà la nostra clau. La clau, dins de la clau, el tipus de document que tinguem, normalment si tens la clau PIN, la permanente, certificat electrònic. En aquest cas jo tinc el certificat electrònic, entres en el teu, entres o se li demanarà el teu codi, i entres. Normalment cal redirigirà ja el que és la presentació de distàncies. Ahir va preguntant tots els camins que tens que donar. Tens que dir si eres interessat o representant d'alguna empresa. En aquest cas, jo soc interessat. El formulari, normalment demana algun dato més que cal omplir. Normalment el que demana és el telèfon, el teu, i abans, en tots els camps cal escriure. En aquest cas, aportació l'admissió o el que sigui. Cal escriure en tots els camps. A partir d'ahir aportes el document que tingues que aportar, selecciones el document és original, en aquest cas el que sigui, factures o el que sigui, certificat, el que sigui, s'especifica quin és el tipus de document, i te'n vas a seleccionar el fitxer que prèviament hauràs deixat preparat en el teu escritori o on siga. ¿Vale? En aquest cas, una prova, doncs una prova, el que siga. L'afegixes, el carregues, i una vegada ahir, ja el tens ahir, ja tenim ahir el document, pots afegir tots els documents que necessites, i en el següent ja seria signar. Comproves que tots els teus datos estan bé, pam, pam, pam. Cal omplir els datos de consentiment, de declaració, i signar. Una vegada signat, ja s'ha donat per finalitzat, quan tisca en verd, ja està creat amb èxit el document. I en això queda per finalitzat el tutorial.